Reus és una ciutat clara on el cor sempre us hi va. Jo la voldria per mare. Mare de la llibertat. I desig cap a persones del mateix sexe o gènere i hem de reconèixer... És realment important, no només per a nosaltres, també per a les nostres famílies, amics, companys, veïns, a qui ens agradaria trobar... molt importants per nosaltres i que molta gent en el passat ha lluitat i ha sofert molt per aconseguir-ho. A tots vosaltres, identitats, seguiu-nos, que això és una festa molt gran. Seguir ser invisible. Son lesbianes. Hoy hablaremos del alliberament espera. ¿Sabeu? Del alliberament. L'alliberament sexual. Suelta la pluma y monta una tienda de cojines y te forra. Como los cojines, te forra. ¡Claro, claro! ¡Viva la pluma! London, Tucson, Brighton,